En la Diada Nacional de Catalunya fem aquest clam pels drets i les llibertats, absolució, perquè sabem que no hi haurà normalitat en el nostre país mentre hi hagi presos polítics o exiliats per defensar la sobirania de Catalunya. Davant de situacions d'injustícia, la immensa majoria de la ciutadania d'aquest país rebutja la repressió, rebutja la violència exercida per l'Estat i rebutja els empresonaments i els exilis. Aquest 80% de catalans i catalanes que demanen una solució política per un conflicte que és polític. Que li quedi ben clar a l'estat espanyol, si amb la sentència del Tribunal Suprem busquen castigar els responsables de l'1 d'octubre, que vinguin a trucar a les portes de les cases de més de 2 milions de persones que vam desobeir col·lectivament. Som aquí per tornar a fer d'aquesta diada un clam per la dignitat, un crit d'autoestima col·lectiva, per fer un avís al govern de Pedro Sánchez. El termini de Nacions Unides era clar. Li queden 2 mesos per alliberar els presos polítics. Faci-ho o incomplirà la legalitat internacional. Us parlo en nom d'en Jordi Cuixart, el 10è president d'Òmnium Cultural. Que ningú no en tingui cap dubte. Ho tornarem a fer. Tornarem a exercir tots i cadascun dels drets que siguin condemnats. Perquè quan la injustícia és la llei, la desobediència civil és un dret.